Els Badalona Dracs van importar-se la quarta victòria consecutiva a la Lliga Nacional de Futbol Americà amb un 28-34 a domicili davant dels pioners. Un partit que va estar molt disputat i que va omplir les grades del complex de l'Hospitalet Nord. Amb les anotacions de Rebei Bomboner, David Martínez i l'hat-trick d'Alfa Yalou per part dels Dracs, els badalonins marxaven a casa amb una victòria més, tot i que no va ser fàcil amb un Hospitalet al davant que volia agafar les rendes del maig. A la segona part, l'equip de pioners, amb el seu nou fitxatge de quarterback, doncs ha millorat moltíssim, que és una cosa que els veteranos de Dracs, que teníem la rivalitat aquesta, feia molt de temps que no teníem, i jo crec que millora el futbol nacional. La moneda es podia haver decantat pel nostre costat. Vull dir, al final estem motivats perquè sabem que hem disputat contra Dracs, que portava molts anys dominant la Lliga, i hem disputat el partit, i això ens dona aquesta victòria moral de saber que si continuem per aquest camí, Saragossa, Mallorca i Pagesos, doncs es poden guanyar tal com hem jugat avui. Ho estàvem comentant amb un germà, que portem a l'equip 20 anys, i home, és maco, no? Perquè és, feia com 5 anys o 6 que no així competíem de tu a tu, i és maco. S'ha intentat una mica netejar la part arbitral, però bueno, la resta tot bé, o sigui, ha estat un gran partit, jo crec. Una situació que feia molts anys que no es vivia, el clàssic no era tan clàssic, però aquest dissabte els pioners van tornar a plantar cara com ho feien anys enrere. Una bona notícia pel futbol americà català i també estatal.